Són els millors d'Espanya en la seva categoria. Per això, han tornat del campionat d'Aloha celebrat a Madrid, cadascun en la seva copa. Fins i tot els ha sobrat temps dels 5 minuts que tenien per desenvolupar la prova. Pues gané la copa. Pues con Dani, que también ganó, nos ponimos a saltar, porque somos amigos. Van començar a votar i votar i votar i votar. Van donar l'entrega de trofeus y va a quedar primero. Estaba contento y estaba haciendo así y estaba saltando de alegría. Aloha Mental Aritmètic és un programa de desenvolupament mental per a infants entre 5 i 13 anys. És un programa que potencia la intel·ligència dels nens. Tienes un abaco y hay bolitas. Y tienes de ir moviendo para poner el número. És un campionat que se celebra cada any a una comunitat autònoma diferent. Enguany va ser allà, els 2 primers anys es va celebrar a Mallorca i l'any passat a València. En aquest campionat van participar més de 400 participants de tot Espanya. És una prova que dura 5 minuts on es fan 70 càlculs. Els nens ho poden fer a través de SABAC o també ho poden fer en càlcul mental. Vaig acabar i quan vam acabar un nen li va dir un altre que vaig fer 70 comptes i me va dir no me lo creo. I jo, sí que lo he hecho. I me van anar un poc allà perquè a ell li feia il·lusió, perquè li feia moltes ganes, ell veia que havia guanyat el campionat d'aquí de Mallorca i llavors a ell li feia moltes ganes i volia aconseguir una altra copa, que de fet, quan la va tenir va dir, veus com volia una altra copa? Había 70 sumas y restas que teníamos de hacer en 5 minutos. Y yo lo hacía en 4 minutos y algo, creo. Pues mucha alegría, estábamos emocionados, no lo esperábamos, la verdad, porque todos los niños que iban ahí, pues supongo que más o menos iban todos muy preparados y habían practicado y muy ilusionados y bueno, cuando dijeron su nombre, pues me puse a llorar, no me pude contener. Y estaba haciendo así y estaba saltando de alegría. La veritat és que va ser molt emocionant. Jo no vaig poder aturar de plorar tota l'estona quan li varen donar la medalla i la veritat és que encantada, perquè va ser una experiència única. Em tocaven una campana, havien de girar la fulla i he fet 70 càlculs i jo els vaig fer en 4 minuts i 5 segons. I quan ho vaig veure que li posaven la camiseta vermella, vam estar molt contents. I jo a la copa i molt bé, i cap a Mallorca, en la copa. Ara cal esperar el concurs internacional, tal vegada encapçalat per algun d'aquests nous talents del desenvolupament mental.